Hola a tothom, molt bon vespre. Tornem a ser aquí un altre dilluns més. Avui, com ve un convidat força potent, no m'enrotllaré massa a fer introduccions ni històries i li donaré pas aviat. No m'espero saber si m'escolteu bé, si em sentiu bé, si totes aquestes coses. Jo tiraré mitges i ja dono pas al convidat d'avui, que és l'Eudald Espluga. Hola, Eudald, com estàs? Hola, bona nit. Anava a dir bona tarda, però ja és gairebé bona nit. Molt bé, molt bé. Sí. Com estàs tu? Com esteu vosaltres? Jo diré que bé, per no dir la resposta bona, perquè seria molt llarga. A part de que farem la broma, no?, de que estem cansats, estem fatigats i tot això. Bé, el pitjor és que ho he anat dient moltes vegades sense ser-ne conscient. És a dir, em pregunten què tal, no, cansat, cansat, ja, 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 pel llibre. I és com, no, no. Sí, sí, és això, no?, que potser hem pervertit una miqueta. Diem cansat i la gent no ens creu i no, no, realment estic cansat. I a vegades som allò de dir bé per no respondre realment. Perquè seria rotllo, jo a vegades quan m'ho diuen, com estàs? Vols que et digui bé o vols que et doni la resposta llarga? Tens temps? Vols que vale, un bé, no? Doncs ho deixarem amb bé. Però vaja, bueno, com a mínim estem aquí, ens han tret d'una peça. Resposta multiopció és com estic bé o vull plorar, pots triar. Exacte. Pels qui no conegueu l'Eudald, va estudiar filosofia, tot i que fa de periodista cultural, i ha escrit diferents coses, bueno, se'l pot veure a molts llocs participant, explicar les seves coses, de memes tristos, sad fishing, totes aquestes coses. I jo, per exemple, l'Eudald el vaig descobrir gràcies a aquest llibre. Jo he sigut una persona que ha llegit poc assaig. Sempre m'ha gustat molt llegir assaig, sempre em fa sentir tonta. Em fa sentir tonta perquè a vegades dic no estic entenent res, no sé si és la persona. He començat a veure que potser a vegades també és la persona i no sóc jo, i que a vegades també sóc jo. I aquest llibre, que és molt interessant, que està editat per Raig Verd, sou tot un seguit de gent que veu participar en un cicle de conferències que va dirigir la Marina Garcés i que aquí, vaja, estan els vostres textos. I jo recordo que vaig arribar a... Bueno, hi ha molta gent molt potent en aquest llibre, el David Bueno, la Marina Garcés, el Raül Garriga-Sait, l'Ingrid Guardiola, el Manel Uller... Hi ha moltíssima gent i jo recordo que vaig anar a petar el teu capítol. I no sé per què, quan vaig veure que havíem nascut el mateix any, vaig dir, ah, segur que té alguna cosa interessant a dir, i efectivament em va agradar moltíssim, i va ser quan et vaig començar a seguir i a llegir coses teves, així va començar. Va dir ganxo generacional des del principi, ja, des de fins i tot quan no era un ganxo de màrqueting, ja va funcionar, sí, sí, sí. El 1990. Sí, no ho sé, vull dir, no sé per què, sempre quan veig algú de la meva edat fent coses, sempre, bueno, de... em crida l'atenció i intento seguir la persona perquè, no sé, mira, el ganxo. I després ja vaig començar a veure que feies altres coses. Vas fer aquesta cosa molt xula, sobretot pensat pels... Jo el tinc a l'institut, vull dir, aquest és un exemple de l'institut que té l'etiqueta i tot. I és molt interessant, no?, perquè són històries de diferents lluites, algunes les més populars i d'altres que no tant, des de no sé quin any comença... Sí, bueno, agafa segle XX, segle XXI, sí. Bàsicament. Fins a pràcticament l'actualitat, que de fet la història més recent, bueno, podríem dir el canvi climàtic, el 15M, fins i tot tota la història del Cuéntalo. I després, per arribar al gran hit, no? És el teu gran hit. Sí, no, home. De moment no va dir. Sí, sí, és el gran perquè és l'únic, però sí, sí, evidentment, és el hit. O sigui, després del Yolandazo, doncs, sense cap mena exacte. De dubte. Que va ser, tu no te'n recordaràs, però jo sí, va ser el mateix dia que jo vaig fer el tuit recomanant el llibre i tothom, uala, has fet una frase de faixa. I clar, després va aparèixer la ministra de Treball amb el llibre sota el braç i vaig dir, bueno, pues res, ja està. Ha quedat com una anècdota lo meu i lo gros va ser això. Bueno, va ser com microinfluencer instantània, és a dir, va arribar el moment, va arribar la frase de faixa i que es va acabar convertint en faixa. Sí, efectivament. Tu no la deus tenir, tu, la faixa. Mira, no la tinc. He passat per llibreries per veure si la tenen, si és real. És real, sí, sí. I no sé com em va sortir, la frase, no sé. Vull dir, bueno, sí, perquè quan... O sigui, també hi ha una altra història molt divertida amb el teu llibre, que és que jo vaig ser una de les víctimes de la teva campanya de memes passiu-agressius. compreu el llibre, i jo pensava, l'hauria de comprar. Però em feia molta por pel que deia abans. Costa molt l'assaig, feia por no entendre'l i dic, ostres, després com li dius que no... I al final me'l vaig comprar
recordo que el dia anterior vaig agafar de la biblioteca un llibre que surt i que després parlarem, que és El meu any de repòs i relaxació. O sigui, va ser com tot seguit. I quan vaig obrir el llibre per fullejar vaig dir, hòstia, quina connexió tan brutal. I al final, evidentment, me'l vaig comprar. I jo cap et dia per si no m'agradava i al final tot ple de pòstits i no t'ensenyo, bueno, anotacions, subratllats, bueno, de tot el tinc. Sí, jo sé de gent, d'amics, i així és com que l'han anat llegint i han anat apuntant coses com en plan, fins i tot, sobretot, no, especialment quan no hi estaven d'acord, en plan frases de qui dius una tonteria, qui constantment dialogant allà, però directament, com gairebé de forma agressiva, subratllant i marcant, això no està bé, això ho hem de parlar, però que ja és la intenció, ja és per el que està bé, i el que deies abans de la poda, si no t'agrada què li dic, això jo també a tothom sempre li dic, al final és com, bueno, em dieu, ai no, me l'he comprat, m'està agradant molt, i després em trobo doncs a Goodreads una estrella i que em deixes de seguir a la resta de xarxes i s'ha acabat. No és el meu cas, no he sigut gens agressiva, sí que hi ha alguna cosa que he notat, però molt poca, vull dir, sobretot coses de... Jo quan anoto és perquè estic, sí que estic dialogant amb el llibre i perquè sobretot dono la raó i és com per remarcar-ho d'alguna manera, però no he sigut passiva-agressiva i t'estic sent completament sincera que m'ha agradat. Bueno, no, sí, sí, sí. L'he recomanat molt i l'he recomanat en plan, no te l'agafis de la biblioteca. Ojo que sóc bibliotecària, vull dir, m'estic una miqueta llançant pedres contra la meva pròpia professió, però és, no, compra tal perquè és que el voldràs guixar. Hi ha molta gent que ho ha fet i m'ha dit, tenies raó, m'ha agradat el llibre i sort que me l'he comprat perquè és que necessitava subratllar i anotar coses. Bueno, també suposo que bueno, jo una de les coses que més em feien gràcia del llibre, sobretot quan el vaig començar a escriure i a plantejar, era oferir un ventall el més ampli possible de referències, que per això també va bé, bueno, evidentment te'ls pots apuntar, però jo he perdut milions de papers amb referències apuntades, de lo típic que agafes a la biblioteca. Sí, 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 tot això m'apuntaria, ho tindré guardat i després perds la llista i perds totes les referències. I en aquest sentit, més enllà de que et pugui agradar menys, el guixis més o menys, però crec que sí que sobre molts temes diferents, perquè cada capítol intento anar a dir sobre les mateixes qüestions, però abarcar-ho des de perspectives diferents i crec que en aquest sentit sí que es veu molt clar el gruix bibliogràfic que hi ha en cada punt i que això sí que pot ajudar. Molt bé. No sé per on començar, és que tinc moltes coses. Vull dir, ara t'ho estava comentant abans d'entrar, dic, ha sigut el primer convidat que m'heu preparat. Tinc aquí una llibreta amb anotacions de coses, de llibres i tal, perquè sóc molt dispersa i dic... És allò que estàs al moment típic d'abans d'anar a dormir i dius, va, diré això, diré l'altre, i després arriba el moment i dius, no he dit res del de Jonsa i segurament tinc les anotacions i d'aquí dos minuts no estaré fent cas. Però vaja, has publicat això per si algú ens està seguint i no sap de què va. Com ho definiríem, això, Eudald? És un llibre que neix... No, és que també era un dels principals problemes, perquè quan vaig començar a escriure... Tenia moltes idees, molt desordenades sobre diversos temes i a vegades quan em pregunten no, de què va el llibre, si el poguessis resumir en una frase, és que no ho sé fer-ho gaire bé ni jo, però sí, una mica és abordar un conjunt de discursos i fenòmens contemporanis al voltant del cansament, és a dir, per què estem tan cansats. I això, com que molts cops s'ha abordat en clau generacional, és a dir, els joves, per la precarietat, per una sèrie de motius que normalment es parla d'aquests millennials o generació Z, però que una mica el que intento al llibre és que al final aquestes etiquetes es fan servir una mica de forma bastant en màniga ampla i al final el que molta gent quan parla d'aquestes etiquetes es vol referir a gent jove amb telèfons mòbils i en tot cas potser han nascut a l'era digital però poca cosa més. I per tant una mica era tots els discursos que hi havia al voltant d'aquests marcs generacionals i d'aquests marcs també d'ús de la tecnologia relacionat amb aquest cansament, doncs intentar-hi posar una mica d'ordre i sobretot per deixar de veure-ho i deixar de responsabilitzar-nos com a generació i com a individus concrets d'aquest cansament i d'aquest malestar i intentar anar a les causes socials i polítiques de tot això. Exacte. M'he enrotllat a parlar i no he explicat per la idea de la faixa, vull dir, per què va sortir això, vull dir, jo quan el vaig agafar, perquè entre que el vaig comprar i me'l vaig llegir, van passant serà unes setmanes o un mes, alguna cosa així, i va haver-hi un moment que estava molt, molt, molt tocada per temes laborals, estava molt trista i vaig dir, vaig agafar-lo amb la idea de dir que segurament m'enfonsaré una miqueta més i ja acabo de rematar el tema i, bueno, toco fons i m'aixeco. I, en canvi, sí, vull dir, em va tocar perquè hi ha moltes coses que tinc uns fragments senyalats que els llegiré, em sap greu, però és que necessito llegir-los perquè la gent també es faci una idea del llibre, que vaig pensar, Eudald, deixa de parlar de mi, per favor, perquè m'estic sentint personalment atacada.
Jo, per exemple, una a la pàgina 75, que comenta, si amamos nuestra ocupación hasta el punto de haberla convertido en parte de nuestra identidad, con mucha más facilidad nos veremos expuestos a la fatiga, la ansiedad y la depresión. Cualquier contratiempo laboral podrá ser resignificado como una falta personal, como un defecto de nuestras capacidades y de nuestra identidad en conjunto. I aquí vaig dir, merda, ja està, m'acaba de fotre el dit a la nafra, perquè a mi em passa moltíssim que sóc d'aquella gent, i també ho comentes molt al llibre, no? Jo sóc d'aquesta gent que m'agrada molt la meva feina. M'agrada moltíssim, la gaudeixo moltíssim, però què passa? Estic a la baula més precària de les biblioteques. I clar, el meu dia a dia és un constant de gairebé sempre subidons, resultats positius, fins que m'arriba la nòmina. Llavors m'enfonso, em pregunto què estic fent amb la meva vida, que no sé què. I clar, es comença a juntar també tot l'entorn, no? La situació precària dels habitatges, que està tot pujant, que no... I se'm fa una bola sempre a finals de mes, que és com que estic fent amb la meva vida, de llonces. Gràcies a moltes coses que he vist aquí, que ja les sabia, però quan les veus, quan te les poses en un mirall, vaig dir, he de començar a fer algun canvi a la meva vida, i he començat a fer una mica de canvi de clic, però això em passa molt. Vull dir, jo també, a part de ser bibliotecària, sóc autònoma perquè era la meva idea per arribar a un sou digne i clar, m'he anat fent una bola de passar-me el dia treballant, estar tot el dia fent coses perquè necessito i veure que no arribo. I ara m'ha passat que he tingut una baixada bestial de feina i clar, això se m'ha ajuntat amb ansietat, amb passar-m'ho malament, sentir-me culpable jo, com si fos tot culpa meva, de dir, és que ja no sóc bona professional, fins que una mica em va agafar i em va dir, prou, o sigui, deixa de pensar això, vull dir, és que també hi ha una cosa que és el sistema. I clar, dius, sí, tens raó, però clar, és això, no?, que em va tocar moltíssim i clar, quan vaig agafar el llibre va ser com, hòstia. Sí, però és que bàsicament, o sigui, l'objectiu al final era anar a aquests discursos que molts cops tenim molt internalitzats, que és quan, això que tu deies, quan t'arriba la nòmina i veus que no et dona per res, i això en el cas que tinguis nòmina, perquè abans el que deies, siguin autònoma amb vosaltres, és a dir, moltes vegades doncs, és anar reclamant factures de 3 mesos atreçades, i que quan arriba i tens aquest moment de revelació, molts cops el primer que penses, ostres, amb això no arribo a fer gairebé res a la meva vida, i que el que acabis pensant és com pot ser que jo estigui en aquesta situació, és a dir, en lloc de preguntar-te quines són això, les condicions pues, socials, econòmiques, el context que fa que d'alguna manera, independentment del teu recorregut o de la teva formació, dels teus mèrits acadèmics, els teus mèrits en tots els àmbits laborals, facin que, malgrat això, estàs rebent aquesta nòmina, doncs que et comences a culpar i et comences a preguntar a tu mateix, doncs, ostres, per què m'està passant això? Serà que no m'he esforçat prou? Serà que potser hauria d'haver fet aquell màster a les nits quan tornava de treballar 9 hores o ho podria haver combinat amb treure'm un títol d'anglès, potser si hagués fet aquell Erasmus aquell any, o potser si començo a publicar les coses que faig a Twitter, doncs això farà que tingui més seguidors i m'obrirà noves... És a dir, crec que es comença a ser una espècie de peix que es mossega la cua, en el qual constantment tu, hi ha aquesta idea que en el llibre repeteixo molt de l'empresari de si mateix, però que és veritat que és una ideologia que ja no forma part només d'alguns àmbits com molt empresarials o com molt del món de l'emprenedoria, que tots jeje, ens n'enriquem, ho veiem amb la distància i si no has estudiat ADE o cap d'aquestes carreres sembla que això et queda una mica lluny. No, al final això és una cosa que quan tu llegeixes, no ho sé, a mi que després, bueno, al final no sé si vam dir que en parlaríem o no, però bueno, de Mark Fisher, que és un autor que apareix moltíssim en el llibre i que a mi em fascina, però clar, quan ell veus que escriu contra el neoliberalisme, doncs això es senta sobretot als anys 80 i 90, quan era un discurs imposat i veia com al teu voltant tot s'estava descomposant i encara era una cosa més o menys externa, però jo tinc la sensació que nosaltres, els nascuts als 90, i aquí sí que entra una mica lo generacional, perquè és l'únic horitzó que hem viscut, doncs en la mesura que quan ens hem fet ja adults, també coincidint amb la crisi de 2008, amb la recessió posterior i doncs ara amb el Covid i amb la guerra i tot el que vulgueu, doncs una mica hi ha aquesta idea de que ja tenim internalitzat aquest discurs neoliberal de l'empresari de nosaltres mateixos, ja no estem veient com es descomposen les grans solideses i els grans vincles dintre del món laboral i del món familiar, no, això ja està descomposat i sempre estem en aquesta lògica i clar, sobretot amb el capitalisme de plataformes i amb tota la lògica digital que et permet d'alguna manera parametritzar tot això, és, home,
potser si em faig un perfil en un altre lloc, em faig algun reach i començo a pujar-ho tot i comento més, i això l'algoritme em premiarà més. I si faig una publicació, doncs et comences a mirar les hores que fas les publicacions, et comences a mirar doncs, que tinguis visibilitats en determinats àmbits. És a dir, és terrible perquè acabes sent això, acabes tu responsabilitzant-te d'absolutament tot i comprant un discurs que probablement, si tu mires fredament, no el compres per res. És a dir, tu te'n rius de l'emprenedor que es creu que la seva startup canviarà el món, però al final tu en el teu dia a dia arribes a casa sentint-te malament i plorant precisament per exactament la mateixa lògica que ell. I és molt estrany, sobretot per la diferència que tu no tens un capital extern, sinó que estàs amb la teva petita nòmina o amb les teves factures d'autònom, clar. Sí, sí. Has dit moltes coses que jo conec. També em vaig prendre molt en sèrio del pub de que podia veure qualsevol cosa. Sí, i sí, evidentment. Jo no et puc acompanyar per temes de salut, però evidentment pots veure. Bueno, tinc una tassa aquí amb una infusió. Estic fatal, vull dir, això també forma part que ens estem fent grans, els del 90 també estem envellint. I també que comentaves ara, no?, que no volies que fos només un llibre sobre millennials, sinó que hi ha moltes generacions que també es poden veure reflectides en temes de dallonses. Vull dir, jo treballo amb adolescents i, ostres, és que alguns ja els veig cansats i tenen 15 anys i és com, uau, perquè, clar, veuen la generació dels seus pares i ja veuen com, bueno, com estan patint, com dallonses. I, ostres, jo, per exemple, això que deies, no?, que també comentes al llibre, no?, de deixem d'emmirallar-nos sobretot amb... És que a la nostra edat, als nostres pares dallonses, vull dir, jo ara, per exemple, pateixo perquè veig els meus pares que tenen ganes de jubilar-se i els hi queda relativament poc i estan allà com una cursa de fons apurant al màxim per poder-ho fer. I clar, jo em vaig veient i dic, ostres, i jo dic, realment arribaré i em podré jubilar. I dic, és que no em jubilaré a la seva edat. I sempre els hi dic, si us podeu jubilar quan toqui, jubileu-vos quan toqui i ja està, no us penseu. Perquè tinc la sensació, dic, hosti, que ens estem comparant per lo bo i per lo dolent, però clar, ells també estan patint moltíssim pel tema de les pensions, per allò, i dic, a la meva, dic, és que no em vull comparar en absolutament res, no? I és això, sobretot, que veig que moltes de les coses que es diuen, perquè jo també no sé què estava ni dient, els zenials, no?, que serien els adolescents d'ara, també ho estan veient i diuen, uau, quin futur ens espera, vull dir, és que el panorama els hi pinta pitjor que nosaltres pensàvem que ens menjaríem el món i suposo que la crisi del 2008 ens va tancar a la porta als morros. Sí, i bueno, hi ha coses que encara els senyors de sempre se'n mig en riuen, els senyors de sempre em refereixo als que tenen columna al País i aquestes coses. Sí, sí. Per exemple, de l'econsietat, que entenc que per la nostra generació és una qüestió present, però més o menys sobrevinguda, però és veritat que, diguéssim, pels zenials i per totes les generacions que pugen, tant, diguéssim, a nivell climàtic de com vius l'emergència i com et relaciones, diguéssim, amb aquesta visió més àmplia, com la pròpia relació amb les xarxes socials, que per nosaltres també encara és més o menys sobrevinguda o no som la majoria, no som natius digitals, que ara no em sortia. Doncs entenc que aquí encara hi ha aquest petit salt, però jo crec que per ells això és molt més clar. Però bueno, un dels objectius del llibre, que al final sí que partia, utilitzava el ganxo, per això abans feia la broma del tema del màrqueting del ganxo de l'ús generacional, perquè utilitzo la primera persona i aquest marc generacional només per d'alguna manera intentar-lo dinamitar o intentar mostrar les costures d'aquests discursos, perquè és el que dius, o sigui, posar-te a comparar amb la generació dels nostres pares o amb la generació dels nostres avis és com molt contraproduent, acaba portant primer a marcs sobretot superreaccionaris i segon això, que passes per a situacions molt greus, que és veritat, vale, nosaltres potser vivim més la temporalitat i la precarietat i el anar saltant de feines i aquesta idea doncs, de completa fragmentació, haver comprat des de sempre doncs, horaris laborals hiperflexibles, però en el seu cas, per exemple, els aturats de llarga duració, sobretot amb gent gran o les dificultats per accedir a feines a través de plataformes com Infojobs que et comencen a demanar doncs, que tinguis un domini de les plataformes digitals més o menys hàbil, que puguis doncs, enviar els currículums, que puguis passar processos de selecció només a través d'aplicatius digitals. És a dir, això també genera un malestar terrible.
I a mi em sembla molt bèstia que en aquests casos, que això també el llibre acaba sortint una mica desbiaixada, però que crec que és important que molts cops també els mateixos discursos que jo critico molt de mig terapeutitzadors, en els quals d'alguna manera hi ha aquesta idea de no, si tu t'esforces ho aconseguiràs, si penses positiu, si fiques més de la teva part, doncs que en nosaltres és terrible, però bueno, pots pensar encara que són joves, tenen un recorregut per davant, és a dir, és cruel, però no molt, però en aquests casos encara és molt més exagerat, és a dir, en aquests portals que jo vaig estar fent com una mini recerca, o sigui, molt d'estalquejar portals, però s'ofereixen com a ajudes per a persones de aturats de llarga duració, doncs cursos de mindfulness, cursos de gestió de l'estrès, que és com una cosa encara més terrible, és com tens 60 anys, fa 15 o fa 10 que no trobes feines o que només aconsegueixes feines temporals, i l'única que ajuda que et donen aquests portals, com moltes vegades depenen fins i tot de sindicats, que n'hi ha que depenen d'UGT i així, que és encara rizar el rizo de lo cruel, i que t'ofereixen doncs, cursos per gestionar les teves emocions, que és com, bueno, dintre del marc de millorar la teva empleabilitat, que ja és terrible, doncs que encara sobre t'ofereixin això, doncs em sembla més greu. I per tant, en aquest sentit, sí, jo estic completament en contra de ficar aquests marcs generacionals per fer les comparatives, perquè em sembla que fa aigües per totes bandes. I al final, lo millennial és perquè s'havia convertit una mica en el meme, perquè és el que sortia per tot arreu i que després si en parlem, però la nova novel·la millennial o nuevo millennial, o sigui, és l'etiqueta que servia per absolutament qualsevol cosa que pugui ser d'actualitat i jove. Sí, i de fet parlarem d'una d'aquestes autores que li van posar l'etiqueta d'autora millennial i de Jonses, que tu també en parles al llibre, que tu li vas posar una etiqueta també, vull dir, bueno, passa això, però també passa amb que necessitem buscar... Bueno, les etiquetes aquestes que a vegades també, la nova rodoreda, el nou no sé què, no cal etiquetar-ho tot, vull dir, també tenim un mal vici d'haver de posar tot, no?, de la cosa millennial, la rodoreda, no sé què, no sé quantes, i bueno, no caldria posar-hi tot. I això que comentaves de la gestió d'emocions, del mindfulness, tot això, ho estic veient també que passa molt amb la literatura infantil, que ja volen que els nanos sàpiguen gestionar les seves emocions amb 5 anys. Jo entenc que els nanos hagin de saber, no?, que existeixen unes emocions. Però és que, dius, amb 5 anys vols que ho sàpiga absolutament tot? I no caldria, vull dir, això és el problema també de Mr. Wonderful, que ens pensem que amb una tassa, amb una frase feliç, ho solucionarem tot i, bueno, jo crec que no. Sí, i per mi el salt que hi ha hagut, perquè és veritat que potser d'un temps endarrere, doncs, no ho sé, posem 20 anys endarrere, és veritat que el tema de les emocions doncs, era com un tema mig no tabú, però sí que estava molt feminitzat i, per tant, estava d'alguna manera... degradat o estava vist amb mals ulls per això, per exemple, per tots aquests estereotips i estigmes que hi havia, i de cop, en el moment en què això doncs, se'n comença a parlar, se'n comença a escriure, es fica en un primer pla i se li doni un valor positiu, ha passat completament per aquest filtre terapeutitzant en el qual, diguéssim, es parla amb un llenguatge que és això, és un llenguatge mig de l'empresa, mig de teràpia, és a dir, gestió de les emocions, és a dir, intel·ligència emocional, és a dir, són conceptes molt connotats que tenen una història molt concreta i que al final doncs, porten això a que la manera en com ens relacionem amb aquestes emocions sigui moltes vegades doncs, per optimitzar les nostres relacions, és a dir, igual com la idealització de la comunicació en les parelles o en l'amistat passa molt per aquest ideal de transparència i de gestió eficient de les relacions, que és una cosa com terrible, és a dir, no hem de romantitzar tampoc, diguéssim, la figura de la persona torturada que és incapaç d'expressar les seves emocions, del senyor de pel·lícula indie que està allà, oh, no, me'n vaig perquè no sé, no és això, però crec que és molt curiós que haguem fet el salt de romantitzar o de no assumir per una qüestió de gènere a la centralitat de les emocions a passar a un marc completament normativitzat dintre del camp de l'empresa i de la teràpia. I crec que això ja dic, jo no conec tant la literatura infantil, però em sembla que això passa en molts, molts àmbits i també en la incorporació doncs, d'instruments com per al professorat, doncs, això de conceptes com intel·ligència emocional. Sí, podríem estar parlant d'això moltíssimes hores, bueno. Si et sembla. Dintre del llibre ho has dit, que hi ha molts referents, vull dir, no només de llibres, també menciones una sèrie que a mi m'agrada molt, que ho sap tothom, que és Fleabag, també menciones, contes, hi ha un conte que m'agrada molt, que és Bajonazo, que comparteixen vinyetes tristes, vull dir, és que no deixa de ser això, però sobretot el que hi ha són moltíssims llibres, jo molts me'ls vaig anar agafant i me'ls vaig anar llegint, i si et sembla ja comencem a partir d'aquí. El primer que menciones sí, és El meu any de repòs i relaxació, de l'autessa, no diré el cognom, com es diu? Espera que
Molt fec. Bueno, no ho sé, jo amb els noms dels autors tinc la qüestió que sempre, o sigui, els dedic i segurament els dedic molt malament, tinc una incapacitat gran pels idiomes, però els dedic tots. No sé, jo sempre he dit Mosfec, però no... Mosfec. Doncs Lotesa Mosfec, que, bueno, què aquest llibre? Tu què et va... Vull dir, a veure, explica'm tu primer què et va semblar i després jo et diré el meu, perquè jo, bueno, vaig tenir una relació una mica així amb el llibre. Bueno, a mi em va fascinar i crec que, bueno, no sé, m'explicaràs d'on et ve aquesta relació, no sé si ambivalent pel gest que has fet, però que en tot cas crec que jo també la vaig tenir una mica, però crec que és una de les grans virtuts del llibre, o sigui, és, bueno, és una novel·la que es basa, està ambientada, si no recordo malament, l'any 2000-2001, passa un any, any i mig, no coincideix amb aquest any del títol, però que bàsicament hi ha una narradora, que ella és una, bueno, que havia sigut estudiant d'art i ara està treballant en una galeria i decideix, farta de la vida, passar de tot, diguéssim, en una espècie d'espiral autodestructiva, comença a prendre molts somnífers, a drogar-se molt, a no sortir de casa, a intentar, per dir-ho així, tenir sempre la seva consciència en off, i fins al punt que, bueno, això arriba a un nivell d'exageració i d'aïllar-se del món, que és el que acaba donant títol a la novel·la. No direm res sobre el final, que al final també podríem parlar hores sobre aquelles últimes pàgines, jo amb amics i amb la meva parella, que també li agrada molt a la Berta el llibre. Hem estat com frase per frase de l'última pàgina per acabar d'interpretar aviam què i buscant les entrevistes que deia la Mosfe. Però en aquest sentit crec que és un llibre molt, molt, molt potent perquè el que fa és escenificar aquesta sensació de fastigueig amb el món, d'aquest estió, d'aquest no poder més, i ho porta a un extrem que fa que et plantegis moltes coses sobre, diguem, el paper que juga la identitat en tot això, perquè al final el que ella vol fer és una espècie de borrat de la seva identitat, malgrat ser una persona exitosa, una persona que té diners, és a dir, és un llibre que la perspectiva de classe i de gènere fins i tot no hi és molt, molt present, però crec que en mostrar aquest absurd de la vida contemporània, sobretot en el cas del món de l'art, que ho fa encara més teatral i més evident, diguéssim, amb tot d'autors superespecial que passen per la galeria, però crec que és molt interessant el llibre com planteja, sobretot i també per el fet d'estar desfassat, que no és una novel·la generacional, sinó que, tot i que la Mosfec té més o menys la nostra edat o és una mica més gran, però la seva protagonista, que no té nom, la de la novel·la, això és de, no és ni millennial, és de... el 2000 ja tenia 20 i pico anys, o sigui, és dels 80. I a mi em sembla molt interessant, jo el que deia que la lectura ambivalent, ja no m'enrotllo més, és que crec que la narració està molt ben construïda perquè al principi és una novel·la molt divertida, que t'enganxa molt, que cada dues frases té no un xiste, però sí una petita broma, té un ritme brutal, però arriba un moment que et retorceix tota la narració per fer que aquest mateix sensació de cansament, de fastigueig, d'ansietat, de veure que cada dia és una repetició del mateix, ella ho aconsegueix construir narrativament fins al punt que es fa molt difícil de llegir a moments la novel·la. I després, al final, doncs, ja dic, quan arriba el desenllaç, doncs, també tot torna a agafar velocitat de creuer. No sé si és una mica l'ambivalència de lectura, però crec que és un llibre que, volgudament, i això és una virtut, aconsegueix transmetre't un malestar terrible. Sí, és que és el que em va passar a mi, que la vaig agafar amb moltes ganes i a mesura que passava les pàgines m'estava desquiciant molt la protagonista perquè l'hagués agafat de les solapes i li hagués dit, tia, espavila, vull dir, ja està, vull dir, la broma ja està, t'ha durat uns mesos, has estat aquí empastillada fins les celles, t'has relaxat, has estat mirant VHS de grans pel·lícules dels 80, però ja està, vull dir, clar, jo perquè a vegades... M'ho prenc massa pit i dic que és que jo no podria fer això. Clar, hi ha gent que segurament sí que podria aguantar un any, bàsicament, estant a casa seva tancada sense relacionar-se pràcticament amb ningú, perquè només apareix una amiga amb la que tenen una relació que fes un sí però no. I, clar, era jo que m'estava posant molt nerviosa. Això, i em posa molt la psiquiatra, jo pensava, per què no està actuant aquí al col·legi, no sé, de psiquiatres? Perquè és que... començava a receptar-li pastilles per absolutament tot i ella ja començava a saber què li havia de demanar per això, per l'altre, per tenir, per no sé. I clar, això em posava molt nerviosa perquè clar, veia que no estava bé, però clar, suposo que ho exagera tot per poder construir la història, que realment ja et dic que em va agradar molt. I sí que em feia pensar molt en com també d'alguna manera volia posar en evidència tot el tema d'aquesta societat, no sé com dir, hipermedicada, no sé com dir-ho, perquè justament fa relativament poc em vaig llegir això, que és l'imperi del dolor, que es parla de la crisi dels opioides als Estats Units, que desconeixia, tot i que això està més centrat en la família que va provocar això,
que eren els propietaris de l'empresa de l'OxyContin. També justament aquest cap de setmana, per casualitat, vaig estar mirant, han fet una sèrie sobre el tema que parla sobretot de la crisi, i després també ja vaig dir, ja vaig acabar de rebentar-me el tot, hi ha un documental a l'HBO i dic, ja, per què no? Per què no acabar de redonir-ho tot, no? I d'alguna manera, tot i que l'empresa el que volia era fer pasta a tota costa, tenia la sensació que d'alguna manera necessitem tenir una pastilla per absolutament tot, per recuperar-nos ràpid, no per alleugerir el dolor, sinó per ser productius. Perquè molts dels vídeos que passava l'empresa, els comercials o els anuncis que feien, era gent que, sobretot, posava en valor que gràcies a la pastilla, bueno, és que podia tornar a treballar i podia tornar a fer-me càrrec de la meva família i podia tornar... I clar, jo pensava, uau, dic, és que ja ni permetre'ns estar malalts. Vull dir, una cosa és no tenir dolor, vull dir, perquè quan tenim dolor el que volem és que se'ns passi ràpid, però era com curar-se ràpid per ser productius, per tornar-se a la família. I em va fer pensar molt en això, el tema aquest, no?, de que hi hagi una pastilla per absolutament tot, que actuï ràpid i d'allons. I a mi això, clar, dic, m'estava posant molt nerviosa, però després dic, crec que estic entenent la crítica aquesta amagada que em sembla que hi ha aquí al llibre, o que jo vaig interpretar així. I al final, sí, sí, és això que dius, uau, quan jo pensava, vaig estar a punt d'abandonar-lo perquè dic, ja prou, perquè no puc amb aquesta tia que està aquí, que no passa res. I al final dius, uau, ha valgut la pena fer tot el viatge per arribar aquí, perquè no direm què passa, però clar, no sé tu, però jo crec que el que passa, que va passar realment, és una de les coses que també va marcar la nostra generació, que aquí vam començar a veure que el món se n'anava a la merda. Vull dir, abans de la crisi econòmica, que la crisi econòmica va ser quan ens va donar com a persones adultes, però el que passa ja va ser com, uau, està canviant el món. I m'agrada molt com ho col·loca, perquè jo realment em vaig quedar amb ganes de, Otessa, sisplau, fes una segona part, perquè vull saber com gestiones tot això, perquè veient com gestiona les relacions que té, dic, uau, vull saber, ara necessito, dic, no t'acabis aquí. I això em va flipar molt al final. Bueno, ella dona pistes en entrevistes, si busqueu així, ja dona alguna pisteta sobre com ella interpreta la reacció del personatge, perquè bueno, no farem spoilers, només dic que és l'any 2001, ja està, i la seva relació amb el que passa en aquell moment, jo em deixava molt descol·locat i no era capaç d'interpretar si ho veia des d'una perspectiva, entre cometes, emancipadora, o si era completament pessimista. Diguem, la interpretació que es podia fer del llibre, jo la feia com molt en clau pessimista. Amics ho veien com quelcom més positiu, i clar, això feia que tot el discurs del llibre pogués canviar bastant. I ella, en aquest sentit, es decanta a mig camí, però més cap a la pessimista, i fins i tot arriba a dir que per ella, per la pròpia autora, el personatge havia completament havia explotat mentalment, estava completament boja i ja no sabia el que es feia. Per tant, en aquest sentit, és molt negatiu. Però sobre el que deies abans de les pastilles, i és que no l'he llegit encara, L'imperi del dolor, però en tinc moltes ganes. Però això pensava que potser quedarà molt antipsiquiàtric, però és una mica la lògica aquesta del final. Molts cops les pastilles les prenem per conquistar un estat de normalitat, i al final l'estat de normalitat es defineix en base a la producció i en base a ser subjectes eficients, que podem sortir de casa a les 8 del matí i entrar a treballar a 8:45 i estar fins a les 8-9 del vespre, doncs, més o menys operatius. I si tenim alguna classe de dolor, alguna classe de cansament que fa que no puguem arribar a aquest estàndard, doncs comencem a prendre pastilles o comencem a prendre sobres, el que calgui, un paracetamol, quan un ibuprofen, o per ai, tinc mal de cap, doncs en lloc d'aturar-te, doncs no, em prenc alguna cosa per poder seguir treballant. I al final crec que el que fa amb molta gràcia el llibre és fer-ho al revés, és a dir, ella comença davant d'aquesta psicopatologització constant de la vida quotidiana, que és això, és a dir, no estàs cansat, no tens un problema social, econòmic, polític, sinó que tens una malaltia, tens un problema mental, tens un dèficit, tens un qualsevol cosa que pugui ser, per dir-ho així, diagnosticable a través d'un DSM, doncs al final el que ella li dona la volta és, doncs, bueno, ens aprofitem d'això, creant aquest personatge d'aquesta espècie de psiquiatre que funciona com un deus ex machina, en el qual vols una pastilla encara més forta que no existeix, doncs aquí la tens i te la dono, i recepta llibre perquè te la prenguis i aconsegueixis exactament allò que vols, que és desaparèixer del món. I jo crec que ho porta al contrari, és a dir, com podríem utilitzar això no per ser productius, sinó per ser perfectament improductius, sí, fins al punt de no ser humans, de no ser, per això també hi ha una mica aquest joc.
i crec que és molt interessant, sí, sí, com a crítica a tota aquesta terapeutització i sobremedicalització de la vida quotidiana, amb finalitat productiva, evidentment. Exacte. Bueno, és un llibre especial, vull dir, clar, no, tampoc és... No sé com dir-ho. És d'aquests llibres que a vegades no m'atreveixo ni a recomanar perquè no sé com el rebrà l'altra persona. Vull dir, he d'estar molt segura que li agradarà l'altra persona, però realment és interessant. I ja només pel final jo crec que val la pena donar-li una oportunitat. Sí. I jo aprofito, mira, ja que estem, que sí, sí, no sí. Portava jo, així ja el sí, vaig colar, veritat, sí. Perquè així es lliga bé, perquè i també per justificar una mica que no és, ah, no, com que t'ha agradat molt, les parts avorrides, tu dius que eren volgudament avorrides o eren volgudament provocatives, però és que en una altra novel·la que em va agradar molt d'ella mateixa, de l'Otessa Mosbeck, que, ui, no sé, hi ha l'efecto espejo aquest, no sé ficar-ho ara, La mort en sus manos, que també hi és en català angle, La mort a les seves mans, en la que bàsicament és una història que no té absolutament res a veure. La protagonista és una dona gran, molt gran, que està viu sola enmig d'un bosc. Un bon dia troba una nota, sense massa sentit, al terra, una nota de paper amb una cosa escrita, i a partir d'aquesta nota ella dedueix que potser és una noia que està en perill i que algú l'està retinguent o algú l'ha assassinada, i es converteix en una espècie de detectiu que intenta investigar aquest cas. La qüestió es tanca, i bueno, és spoiler, però no és spoiler, en tota la novel·la no passa absolutament res, és a dir, només és la divagació d'aquesta narradora que es comença a fer pel·lícules sobre el que li ha pogut passar a la persona de la nota, és a dir, arriba un moment de la novel·la que arribes a dubtar fins i tot de si la nota existeix o se l'ha imaginat o vés a saber. Però en aquest sentit em fa molta gràcia que està tot construït i aconsegueix, diguéssim, amb aquesta escriptura recursiva i amb aquest joc de portar més enllà, diguem, aquestes petites caixes nines russes que va sortint una dintre de l'altra, de pensaments recursius, també aconsegueix, diguéssim, traslladar-te en aquest cas que té, diguéssim, un gènere completament diferent i va més cap a novel·la negra, cap al thriller, aconsegueix traslladar-te això fins i tot quan estàs només en aquesta espècie de joc de consciència. I crec que és molt interessant i és l'altra novel·la que jo l'he llegit, crec que traduïda en castellà n'hi ha, no sé si en català també, però encara n'hi ha una altra, però vaja, aquesta a mi jo no l'he llegida la primera, que em penso que és Mi nombre es Eileen o alguna cosa així, no estic segur, però aquesta almenys a mi em va encantar. Li dono una oportunitat a aquesta. Bueno, tanquem capítol Otessa? Sí, digues. Aviso que això, que també hi ha moments que es fa d'orilla a d'orilla, eh? O sigui, que vale. No és de lectura ràpida, tot i vale. Ser molt simple. Ho tindré en compte. Després, no sé si menciones la novel·la, és que no sé si menciones l'autora sí, la Belén Gopegui sí que la menciones, però jo justament, al cap també, no, em sembla que ha sigut una de les primeres novel·les que he llegit aquest any, vaig anar a parar a Existiríamos el mar, que em sembla que te la vaig veure recomanada. Tu a vegades... Que ho sàpigues, ara quedaré molt de psicòpata. A vegades recomanes llibres i jo no dic res. I me'n vaig apuntant. I no dic... Normalment m'agrada quan veig algú que recomana un llibre dir-li, vaig veure perquè m'agrada que m'ho facin a mi. Però a vegades que sàpigues com m'apunto i després no me'n recordo de qui ho vaig veure. I diria que aquesta te la vaig veure a tu i també li vaig veure a una amiga que és bibliotecària, que sé que és molt fan de la Gopegui. I vaig dir, bueno, vaig donar una oportunitat. L'havia llegit a la Belén... una novel·la, que ara no me'n recordo, era un títol molt llarg, de fa uns anys, que em va agradar, em va semblar interessant i tal, però vaig agafar aquesta perquè vaig veure a la biblioteca i em va cridar l'atenció i em ha agradat moltíssim. Moltíssim. Quina havies llegit? Quedat esta noche y este día conmigo, sí. Potser? Sí, sí, aquesta. Aquesta. I va ser jo de, bé, sí, està bé, m'ha agradat, però, ostres, Existiríamos el mar, m'ha flipat moltíssim. A mi sí, jo en el llibre la cito bastant perquè, bueno, per mi és una figura, o sigui, tant novel·lísticament com a nivell de pensament i de crítica, em sembla increïble tot el que fa la Belén Gopegui. I en el llibre cito sobretot, no sé si era el nom del recull d'assajos, Rompiendo algo, ara, que té és com un recull de pròlegs i d'articles que ha anat escrivint i a nivell de pensament són molt, molt, molt potents, tant de crítica literària com de crítica social i de qualsevol altra cosa. Però la gràcia és que això molts cops està incorporat a les seves novel·les i a mi Existiríamos el mar per com està construït amb aquest relat coral, aquesta història que al final el protagonista és un pis, per dir-ho així, que hi ha la qüestió
immobiliari al centre, però també el que ens uneix a altres persones és per què vivim amb qui vivim. És a dir, també hi ha un plantejament d'aquest model familiar, fins i tot qui és la nostra família, perquè la nostra família són els consanguinis i no els nostres amics, les persones amb qui més compartim i més tenim relació. I a partir d'aquí construeix una trama política a través de menudes històries que potser molts cops no tenen tanta importància en altres narratives, com poden ser els sindicats, alliberats sindicals i la feina que fan. I siguent una novel·la molt, molt, molt política, és també una novel·la, bueno, no sé, a mi em va posar, no sé, em va emocionar molt, però bueno, també sempre em passa amb ella, que els seus llibres em toquen moltíssim, que són dels que els acabes i tens ganes d'estar tres dies plorant i pensant només en el que haurà sigut d'aquests personatges i què estaran fent ara. Sí, sí, a mi em va passar una miqueta el mateix, tampoc sabia que m'hi trobaria, però realment em agrada molt tot el que plantejava. Tot i que també vaig arribar a un punt de pensar, dic, hosti, està molt bé, a veure, és gent que sobrepassa els 40 o que estan a la quarantena i, bueno, viuen junts en un pis. I sí que recordo que em va passar igual que amb el de l'Odessa, que dic, això té molta energia millennial sense ser, no surten personatges millennials, no surten gent de la nostra generació, no? I pensava, dic, hosti, és que són temes que al final ens afecten a tots, no? I m'agradava molt el fet de veure una gent que decideix viure en comú, perquè no deixa de ser gent, bueno, que passen els 40 i que estan compartint pis i que s'organitzen i que es donen suport i, bueno, això del suport mutu, de fer xarxa, de fer comunitat, tot això. Però també em feia patir perquè dic, hosti, és un model, dic, però també passa molt que dic, hosti, no m'agrada veure que hi hagi gent que passen els 40 i que per haver de viure hagin de compartir pis. I clar, això, dic, sé que no era el missatge, però em feia por que es pogués interpretar com un, ara anem a viure tots els de més de 35, els de més de 40, i clar, dic, hosti, i això em passa molt quan miro pisos, que veig que està tot enfocat cap a la família, perquè tots són pisos familiars, i trobar pisos per una persona és com impossible, vull dir, dius, clar, no concebim la família d'un. Clar, però a mi la gràcia de la novel·la és que molts cops, o sigui, evidentment està problematitzat, però molts, gran part de la novel·la no, és a dir, per molts dels personatges que hi surten, no és que estiguin condemnats a viure amb altres persones, a compartir pis perquè no tinguin els recursos. N'hi ha molts que sí que els atenen, però prefereixen aquest model de vida, fins i tot encara que tinguin parella i encara que la seva parella visqui amb ells o tingui aquesta relació. Sí, sí, sí. I tampoc no imaginen nous models, no sé, no estem parlant de relacions poliamoroses ni... No. Clar, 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 no hi ha aquesta voluntat transgressora, però sí, sí, evidentment, a mi, al contrari, em va servir, diguéssim, per connectar amb discursos, que és veritat que a vegades els llegeixes, però mai els tens prou en comptes al voltant d'això, de fins i tot com estan construïdes les cases. Això ja és una cosa que una autora com la Helen Hester, que, bueno, ella és coneguda pel tema del xenofeminisme, però ara està treballant coses més àmplies amb marcs feministes relacionat, per exemple, amb l'urbanisme i amb la construcció. I, ostres, a mi hi ha coses com això, el fet de, no sé, perquè totes les cases tenen una cuina, tenen una renta, tothom ha de tenir una rentadora a casa seva quan en un bloc de pisos, de quatre pisos i quatre cases per pis, doncs necessitem realment en un espai de res, de 200 metres quadrats tenir 200 rentadores, o sigui, perquè no hi pot haver ni espais comuns, diguéssim. És a dir, com estan planificades les ciutats, per una banda posant la producció en el centre i el anar a aquest espai públic laboral a fora i dintre, doncs, amb aquest repartiment unifamiliar, doncs crec que aquesta tensió moltes vegades també es veu i crec que la novel·la de Gopay d'alguna manera t'obliga a plantejar-te això. És a dir, per què ens hem d'emmotllar, per dir-ho així, a cases que no estan fetes per modes de vida que probablement serien, sense, ja dic, sense cap discurs, serien molt més raonables en gairebé tots els aspectes. És a dir, compartir cuines, compartir espais de cures, compartir... Sí. De fet, això em va agradar, no? Que ha d'haver una altra manera de viure i que, bueno, potser aquesta no és perfecta, però també és una manera que, bueno, hauríem de tenir en compte. I la Hara, una de les companyes de pis, que és, bueno, amb qui comença d'alguna manera la història, perquè és com de sobte desapareix, m'ha fet pensar molt en el fragment que he llegit abans del teu llibre de l'assentiment de culpa, perquè és la que més pateix, la que li costa trobar feina, no acaba d'encaixar, tot és temporal i arrossega com una frustració personal de dir, hosti, és culpa meva, és... Em vaig sentir molt identificada amb ella en algun moment. No sé si hagués estat capaç jo de fer el que fa ella, que és desaparèixer i dir, bueno, no... Ningú sap res d'ella. Vull dir, només sap una persona i tot això, però no sé, la... Suposo que també és això, que la Hara és la que més tens ganes d'abraçar i d'estar amb ella, no sé.
Sí, jo, sí, totalment. Això, de fet, és que parlant-ho amb la pròpia Belén Gopegui, perquè la vaig entrevistar sobre el llibre per Contexto, i parlàvem, diguéssim, amb l'intercanvi que vam tenir, perquè ho vam fer a través de correus, i, diguéssim, vam fer, doncs, en plan, mucho texto, per anar a memes, és a dir, enviar-nos correus llarguíssims, les meves preguntes no eren preguntes, eren reflexions llarguíssimes i pesades, i les seves respostes també anaven, diguéssim, tenien aquesta voluntat una mica de trobar debat, i una de les coses que ella, que havia estat també llegint el meu llibre, i diguéssim, em feia algunes crítiques o em plantejava alguns elements, i tenia a veure amb això, en què hi ha moments, com en el cas de la Hara, en el que aquesta reivindicació, perquè jo potser doncs, sóc molt negatiu amb aquesta identificació personal amb el treball, i amb que la feina defineixi la teva identitat, i que tot es filtri a través d'això, però hi ha moments, precisament, en què la precarietat és tan gran i els problemes que tens, fins i tot quan tens una xarxa d'amics, com en aquest cas, que et dona suport, que t'ajuda, que et diu, mira, si aquest mes no pagues el lloguer, doncs no passa res, doncs fins i tot en aquest context, o precisament en aquest context, també necessites en algun moment d'autoafirmació i d'emancipació i d'autonomia personal, i a vegades això ve donat pel treball, encara que aquest treball estigui en unes condicions doncs, d'explotació, d'alienació. En el seu cas, doncs, és marxant a un poble perdut a Aragó, ara no crec que era, ara no Sí, recordo si era sí. Aragó, i a través de treballar doncs, de cambrera en un bar on ningú la coneix, però per això li dona aquesta capacitat d'autonomia de sentir que per alguna vegada està fent quelcom que l'ajuda a seguir endavant. I em semblava molt interessant com a crítica, perquè és veritat que a vegades també estem ficats en aquest discurs, però és veritat que a vegades hi ha aquesta altra cara en la qual sí que això pot donar peu a aquesta necessitat d'emancipació personal en algun marc. Clar, sí. En el cas, jo crec que en el seu cas de la seva novel·la està molt bé, perquè ja està embolcallat en un marc tan crític i tan ben posat que fa que això no sigui una oda, no sé, o sigui, Ayn Rand, vés allà i construeix la teva pròpia d'allò. No, no, per res és això. Però és interessant com està plantejada aquesta tensió dintre de la pròpia novel·la. Sí, et faré jo una recomanació, que és un llibre que vaig acabar justament ahir, que bueno, és la meva nova obsessió, vull dir, m'ha agradat moltíssim. Va, El vaig veure recomanat un parell de vegades i bueno, porto des de jo va. fotent la brasa. T'agradarà molt perquè hi ha moltes coses, no només que surten al teu llibre, sinó que hem comentat ara. He lligat també amb moltes coses d'aquí, de Com no hacer nada, que també em va generar, bueno, hi ha coses que em van agradar i coses que no tant, però és molt interessant també el tema aquest de no haver d'estar fent constantment coses, ni cal tenir una opinió de tot, ni cal de llonces, perquè m'agrada molt el discurs aquest del no fer res. Però aquest m'ha flipat moltíssim, principalment perquè parla molt de biblioteques, parla molt de la importància de les biblioteques, que jo ja ho sé, la importància que tenen, però quan veus que algú t'ho explica, l'autor és sociòleg, m'he emocionat moltíssim quan explicaven certes coses, com ajudar la gent gran, a la gent que ha tingut criatures petites, a les criatures, als joves, no sé què. També parla molt del tema de les xarxes socials, no? Perquè diu, bueno, és que hem condemnat també els joves a estar tot el dia a les xarxes socials perquè hem anat retirant tots els espais públics. Vull dir, clar, abans nosaltres podíem sortir perfectament a jugar als carrers perquè no hi havia cotxes, hi havia espais, i ara, clar, és que hem configurat les ciutats pels cotxes i perquè siguin llocs de pas, vull dir, i clar, pensava, dic, hòstia, és veritat, dic, són aquestes coses, dic, jo que treballo amb joves, que intento desmitificar, no? És que els joves passen el dia a les xarxes socials, sí, dic, ara tinc l'argument, clar, és que nosaltres els hem empenyat a que la seva via de contacte, de socialització, hagi de ser virtual per força, perquè, clar, no dissenyem els espais pensant en els joves, és que no dissenyem els espais pensant en res, estem construint ciutats buides i grises que no serveixin de res. I a part de biblioteques, també parla moltíssim de parcs, del tema de l'habitatge, de com dissenyem les cases, això d'habitatges cooperatius, parla de moltíssimes coses. Parla fins i tot dels centres de Metadona, de com molts barris s'estan configurant perquè no només siguin centres de Metadona, sinó que hi hagi serveis per a totes aquelles persones que es beneficien d'això. I em va semblar fantàstic. L'últim capítol sí que no el vaig poder llegir perquè parla de tot el tema del canvi climàtic i de com s'han de dissenyar coses, ja no per evitar, sinó per assumir que si hi ha un aiguat, la ciutat ha de poder assumir tot això. Em va semblar molt interessant, però va haver-hi punts que m'estaven angoixant moltíssim i dic, no puc seguir. I sí que vaig veure que dintre del llibre recomanava un altre, que parla de se centra en Internet y las redes sociales, cuyo diseño advierte nos aísla en cajas de resonancia y apunta la identidad grupal. Que vaig pensar, això segur que li interessa molt a l'Eudald. El llibre es diu Republic i l'escriu un autor que es diu Cass Sunstein. No el conec de res, és politòleg,
Però vaig veure això i quan vaig veure que parlava de xarxa i tal, vaig dir, vaig posar un post i he ficat recomanar l'Eudald. No sé de què va, però bueno, m'ha quedat molt atenció. I m'ha agradat moltíssim. M'ha agradat moltíssim tot el que es planteja. Crec que fica molt, molt en valor la biblioteca per sobre de tot, però ja et dic, a parlar de places, parlar d'escoles, parlar de fins i tot el poder que tenen les esglésies, més enllà del tema religiós, sinó com a forma de comunitat, de suport, de quan hi ha una desgràcia, per exemple, parla molt de tot el tema dels tifons i els huracans que hi ha als Estats Units, com els primers que es volquen a la comunitat són les esglésies i tot plegat, i realment m'ha agradat molt, molt recomanable, sobretot ara que l'any vinent hi ha municipals, hi ha eleccions municipals i la gent començarà a fer en breu els programes electorals, doncs aquí és una bona manera de treure idees i penso que aquest llibre t'agradarà molt. Ja està. Sí, sí, no l'havia llegit encara, però des que el vaig veure el tenia molt, molt, molt fitxat, perquè, bueno, és tot això que tu deies, que últimament a més són discursos que m'estan interessant molt al voltant de l'urbanisme i tota aquesta gestió, i clar, ho deies de com estan configurades les ciutats, que és com per als cotxes, no per les persones, però és que a més també que per als joves, sobretot és perquè està tot privatitzat, és a dir, l'espai públic no és realment públic en gran part, és a dir, en el carrer no pots fer res pràcticament si no pagues o si no, bueno, o si no estàs anant amb cotxe, per tant, sobretot a les grans ciutats, evidentment. Però jo crec que en aquest sentit, clar, és capital i tinc moltíssimes ganes de poder llegir-lo perquè crec que és superpotent, perquè també vaig estar mirant una mica índex i vaig veure que abarcava més enllà. I ja, bueno, després potser, bueno, ho aprofito ja per recomanar, però tot el tema també que, ja dic, just el capítol que no has pogut llegir és el que últimament jo estic una mica obsessionat, és com dissenyar ciutats en el context de canvi climàtic, com transformació de l'ús laboral en un context d'emergència climàtica. I jo em portava alguns que em semblaven que eren com, que en aquest cas són assaig, bueno, tiro-te amb això, si et va bé. Sí, sí, sí. Que són assaig, però que crec que són molt contraintuïtius perquè estan acostumats a sempre, no ho sé, jo havia caigut una mica en el tòpic de ui, llibre sobre el canvi climàtic serà el típic discurs que et dirà no, mira, el que hem de fer és consumir menys, el que hem de fer és reduir, hem de, en un marc decreixentista, que evidentment doncs, estic d'acord amb tot, però sentia que era com, bueno, que estaves atrapat d'alguna manera en una mateixa sèrie de discursos ja molt repetits. I en aquests casos jo m'he trobat amb una sèrie de lectures que em semblen superinteressants, que gairebé mai estic d'acord amb el que plantegen, però t'obliguen a pensar més enllà i a posar més en valor amb tots aquests discursos que deia ara més en clau decreixentista o en altres claus més d'ecològiques clàssiques. N'he portat dos. El primer és, ai, segueixo sent molt tonto amb això, és el de Benjamin Bratton, que es diu La Terraformación, que es diu Programa para el Diseño de una Planetariedad Viable, que és aquesta idea que sobretot es centra en la idea de geoenginyeria. És a dir, ells, partint de la premissa en la qual doncs, ha sigut l'acció humana sota el capital, en un context de capitalocè, que ha sigut el que ens ha portat a l'escalfament global i a patir les conseqüències que patirem en un futur doncs, de necessitat doncs, d'augment de la temperatura de les ciutats, pujada dels nivells de l'aigua, pluges més torrencials que ens obligaran doncs, això, a anar amb cuidado amb les aigües freàtiques i amb com es produeix aquesta recollida d'aigües. I en aquest sentit, ells el que proposen és que, com que ja hem arribat a un punt de no retorn, donades les dades actuals, el que ens veiem obligats... Ui, Marta, crec que t'he perdut. Ai! Et veig bloquejada. Ai, doncs deu ser problema del meu internet, segurament. Ah, vale, no ho sé, és que ara de cop he vist que no sé... Sí, és que internet aquí precari, en principi sí, no? Em veus bé? No, et veig... Jo segueixo veient imatge congelada. No sé si hi ha algú al xat o algú t'ho ha dit, però si ho veu millor, si no, tiro. Tu ves tirant. Vale, tu ves tirant. Doncs no, doncs això. I que ells el que proposen doncs, és una resposta en clau tecnològica a aquests desafiaments, per dir-ho així, en aquest sentit. Ah, veig que diuen que et veuen bé. Sí, tu ves tirant, Eudald, ja està, ja ho faré. Sí. Doncs que en aquest context, bàsicament, és dir, per exemple, doncs, com que ja hem arribat a un punt de no retorn, el que ens cal doncs, és buscar mètodes de captació d'emissions de CO2 a l'atmosfera, en lloc de simplement, o sigui, no només hem de deixar d'emetre CO2 com l'emetem ara, sinó que l'hem de captar o hem de buscar maneres de revertir-ho tecnològicament, que clar, al final és una mica aquesta idea de tornar a creure en la humanitat com a tot poderosa que té aquesta capacitat doncs, a través de la tecnologia de salvar-nos, aquesta idea salvífica. Però em sembla molt interessant, en aquest cas, clar, són propostes d'esquerres, o sigui, no és un Elon Musk, no és res de tot això, però és molt interessant que plantegin que ha donat un moment de no retorn
veure aquest optimisme o aquests marcs més o menys utòpics, o que en realitat no són utòpics, sinó que ells venen a defensar que hi ha les possibilitats tècniques per portar-ho endavant, i em sembla molt interessant això de plantejar aquest tipus de respostes. L'altre que també em sembla molt, molt interessant, i aquest ja el deixo també perquè si el voleu explorar una mica, que ja només amb el títol crec que convida molt, que és el de comunismo de lujo totalmente automatizado, de l'Aaron Bastani, que també no sé si pronuncio bé el nom, però aquest, a més a més, imagina que connecta una mica amb el del llibre, imaginaris de post-treball i en un context d'emergència climàtica, però ell parteix de la premissa de si portem suficientment endavant i avancem, progressem en certs aspectes tecnològics, no anirem a un escenari d'escassetat energètica, d'escassetat d'aliments, d'escassetat de treball, sinó que, al contrari, podem construir, donada l'abundància que hi haurà, una societat més justa, que serà aquest comunisme, que no serà només un comunisme, sinó que serà de luxe i serà completament automatitzat perquè ningú treballarà, perquè tothom estarà en la realitat d'oci. I em sembla molt interessant perquè connecta els dos universos, aquest que parlàvem ara del canvi climàtic amb l'escenari més del món del treball i de això que a vegades també causa molta ansietat de pensar, ui, no, les màquines ens estan robant la feina, ocuparan el nostre lloc, doncs ell el que planteja, d'acord, sí, però aleshores podrem viure amb una renta bàsica universal que ens permetrà seguir endavant i viure molt millor del que vivíem ara. Per tant, ja dic, segueix sent molt provocatiu. En algun cas, per exemple, en Braton, ell és defensor de l'energia nuclear. La considera una energia molt neta, en un context, clar, evidentment són coses molt, molt provocatives, però crec que són interessants de ficar-t'hi, a més, en el cas del de Braton, que és un llibre molt curt i molt provocatiu, i jo el recomano moltíssim. Jo pateixo molt perquè sóc d'un poble de costa i ja tinc coll avall que el dia que ens anem a la merda serà per un tsunami i serem dels primers a empringar. Vull dir, sóc molt exagerada, però és això, que són temes que m'angoixen molt. Això que deies ara és que la tecnologia, els robots ens substituiran a tots. Jo vaig començar la carrera el 2008 i és una cosa que porto sentint des del 2008, que la meva feina serà de les primeres en quedar obsoleta. I van passant els anys i encara espero que comenci a quedar obsoleta, perquè és que cada cop tenim més feina. L'únic que s'està transformant, i en comptes de gestionar informació en paper, hem de gestionar informació en digital, i ningú s'està preocupant d'això, perquè es pensen que la informació es classifica sola i dius, no, darrere ha d'haver una persona humana, vull dir, no és el mateix, eh? Sí. Això també ens donaria per parlar molt. Sí, és cert. Digues. No anava a dir que això en clau de gènere, Judy Watchman, que és especialista en tecnologia i gènere, ella parla, per exemple, que em sembla molt interessant, de com això moltes vegades s'havia dit, de com la tecnologia domèstica alliberaria les dones de les seves tasques i, per tant, seria el que a través de la tecnologia es conquistaria la igualtat, perquè en aquest sentit es parlava de la revolució de l'oci, perquè, mira, si tens una rentadora ja no hauràs de rentar i, per tant, la dona quedarà alliberada de les seves tasques de casa i ella, clar, li dona la volta i estudia com tots aquests discursos al llarg dels anys. El que han fet ha sigut crear nous estàndards de perfeccionisme i de normalitat del paper que ha de tenir, per dir-ho així, el gènere femení, i que al final doncs és gestionar altres coses. És a dir, com més robòtica hi ha a la casa, més elements has de gestionar el teu dia a dia en aquest marc de desigualtat, i em sembla molt potent. La Judy Watchman, ara no me'n recordaré com es diu el llibre, Esclavos del Tiempo, es diu, que el tinc allà baix, i és molt interessant. Me'n recordo que ara les biblioteques, que la gran majoria tenen màquines d'autoprèstec, la gent feia el comentari de, bueno, ara sí que ja us quedeu sense feina, no? I era, no, tenim una altra feina. Clar, no trobeu les públiques, però és això, no? El tòpic de, si no feu préstecs, ja total, què fareu? No, farem altres coses i són altres tasques, i simplement no és que desaparegui la nostra feina, és que es transforma i fa una cosa diferent. Ara que deies, comentaves això de les feines i tot això, m'ha arribat això que no he tingut temps de llegir-ho, que bueno, és tot el tema de la jornada de 4 dies, val, que acaba de sortir, que l'ha editat Sembra. Tinc curiositat per llegir-me'l perquè veig que se n'està començant a parlar molt de tot el tema de reformular les jornades i tot plegat. Bueno, simplement el volia treure perquè, mira, ja que me'l van fer arribar, ja me'l miraré a veure què tal. I si vols, per matar-ho, se li runi, no? Perquè no em toca... Sí, el que passa que ara sembla que ja és com molt off-topic. Ara fa molt de temps que no es parla de Sally Rooney, que ningú es discuteix per Sally Rooney, i és com jo segueixo reivindicant que estic... No, però ara qui anava a dir? Ara d'aquí poc sortirà la sèrie de Conversaciones entre Amigos. Han fet sèrie, també? Sèrie o pel·lícula, o ja no me'n recordo, però sí que ja vaig veure imatges, no sé si era el tràiler o ja eren imatges del rodatge, però en breu, exactament, en breu tornarem a tenir contingut Sally Rooney. Li donaré... jo em vaig començar a llegir això, que me'l va recomanar el meu llibreter. Em va agradar, però no em va flipar tant com em van dir que em fliparia, però em va semblar interessant. Em vaig llegir Gent Normal, que aquest sí que me'l vaig agafar a la biblioteca. Tinc un problema greu amb Gent Normal,
que és que me'l vaig llegir al gener del 2020. Després va venir la pandèmia i tinc la sensació que es va esborrar de la meva memòria del llibre i dic, no me'n recordo de res, de pràcticament res. Recordo que em va agradar, tot i que hagués escanyat els protagonistes. Perquè era rotllo, va, xatos, estem fent el paperina aquí, no faré spoiler, però era rotllo, va, per favor. I en canvi vaig mirar la sèrie i em va agradar moltíssim. I dic, no sé si és que vaig agafar el llibre en mal moment o alguna història així, o que la sèrie d'alguna manera van fer un de llonces. Bueno. I després, ara que ha sortit aquest, que a mi m'ha agradat moltíssim, em vaig esperar uns mesos, recordo que vaig sentir-te a una tertúlia que vau fer a Tardeo, que vau fer una miqueta... 8 hores parlant del llibre. Fans de Sally Rooney contra haters de Sally Rooney, i vaig dir, bueno, vaig a veure-ho, i al final vaig dir, bueno, m'esperaré a llegir-me'l, i realment em va agradar molt, vull dir, jo li trobo que té coses molt interessants, evidentment, no crec que passi a la història com a una de les grans escriptores del nostre temps, però jo trobo que té elements que a mi, com a mínim, m'agraden. Que és que retrata molt bé... Després de sentir la frase de que no passarà la història com a la gran escriptora del nostre temps, que queda marxar, m'ha sortit alguna cosa... Ho sento, a veure, jo penso així, vull dir, jo crec que és un molt bon producte per ara, però no sé, jo no faré prediccions, que jo de la literatura no en sé res, però no sé què passarà amb aquests llibres d'aquí 20 anys. Si encara tiren endavant, però m'agrada molt perquè retrata molt la tristesa i aquesta por al futur que tenim la nostra generació, de dir, bueno, és que no sé ni què em faré per sopar, saps? Vull dir, m'he d'estar preocupant ara si aquesta relació anirà cap aquí, cap allà. I a mi realment m'agrada molt, vull dir, jo sóc del teu equip Sally Rooney. L'únic que és això, no sé què passarà a mi ja d'aquí 20 anys. No, de broma, jo tampoc no. O sigui, ja ha arribat un moment que he acceptat el paper de fan que ho porta a l'extrem i ja està. Però jo sí que el que crec és que és una cosa, perquè jo també la vaig descobrir en conversacions entre amigos, i va ser una novel·la que era com sense saber absolutament res d'ella, em va ser, perquè era com l'època que estava treballant a Playground, que estava a la redacció, que ens arribaven 200.000 llibres, és a dir, clar, com que al ser una revista gran, tothom doncs, volia sortir-hi i rebies un pilot de llibres, i era com que fèiem selecció una mica, no sé, t'emportes tu 10 llibres a casa, m'emporto 10 llibres, comences a llegir, aviam si algun t'agrada i em fas una ressenya. I recordo això, doncs, que llegia com mecànicament primeres pàgines de llibre per veure què, i va ser agafar converses entre amics i va ser com, ups, això és molt bo, i està com allà molt atrapat. I potser perquè hi tinc aquesta sensació d'idili des del principi, sense saber absolutament res doncs, d'haver-hi entrat, que ja em vaig quedar una mica amb aquesta cosa, però sense, i estant d'acord en que no serà probablement doncs, dintre del panteó de la literatura d'aquí 100 anys, però sí que crec que té una capacitat, el que tu deies, de retratar tots aquests temes, però de fer-ho amb una pulsió narrativa increïble. O sigui, poques persones escriuen tan bé els diàlegs com ella, amb la capacitat justa perquè hi ha gent que diu no, bueno, és que ho vol fer-ho com molt marketingià, per molt simple, que te'ls ha pogut llegir molt poca estona, com si fos un best-seller i... D'acord, que hi ha un element doncs, de lectura que fa que sigui molt, molt, molt fluid, però crec que té una capacitat per trenar temes molt complexes a través de diàlegs completament banals o d'històries que, bueno, banals no, però com històries d'amor molt simples o triangles amorosos molt simples, amb temàtiques i personatges amb els que dius els vols escanyar, no hi sento cap tipus d'empatia en condicions normals, doncs, bueno, quan em llegeix una novel·la en plan best-seller de tregar-me-la de dalt a baix, doncs és perquè moltes vegades doncs, bueno, sento alguna connexió i veig alguna cosa que em ressona, però en aquest cas és que els podria matar tots. De fet, ja he vist diverses vegades la comparació entre la... Ara em surt Francis, però no és Francis, la protagonista de Gent Normal, que no em sortirà, la Marianne. Sí. Amb la Marianne i la narradora del meu any de repòs i relaxació, que són dos personatges, doncs, una mica, ai, odio el món, sóc molt intel·ligent, vinc de casa bona, sóc molt guapa, però bueno, la gent no em fa cas perquè sóc massa intel·ligent. És una mica aquest joc, que tenen moltes coses en comú i els vols escanyar, però és que al mateix temps té aquesta capacitat de trenar també les històries que a mi és que em té com molt, molt fascinat. I crec que en l'última, On ets bon Monique, ho ha volgut portar molt, molt a l'extrem i això va fer que encara m'agradés més perquè juga una mica amb autoparòdia de si mateix, o sigui, al final, sí. Dintre de la novel·la hi ha una reflexió sobre el paper de la novel·la que tracta aquests temes i d'aquestes maneres determinades on s'hi aborden qüestions de classe, qüestions de gènere, qüestions de generacionals dintre de la pròpia narrativa i sense ser una qüestió pues, tampoc de... metaficcional, en el qual no és que s'estigui ficant ella mateixa com a personatge, però sí que planteja una tensió, una espècie de sàtira o joc, que fa que per mi va ser una novel·la molt, molt divertida. O sigui, tot el rato estava riguent. És que, de fet, t'anava a dir això perquè
està obert a l'enjar una pàgina i hi ha una conversa que tenen els personatges i la Eileen diu per què els homes de més de 30 escriuen com si actualitzessin un perfil de LinkedIn? Clar, a mi això em fa molta gràcia. I recordo que sí que amb aquesta tenia punts de que se m'escapés el riure, de dir, hòstia, aquí has estat molt bé fent aquest comentari. I ja et dic que a mi, si hagués de triar, em quedaria amb l'última d'estrès. I mira que gent normal em va agradar, perquè a mi les històries d'amor, sóc molt tova i m'agraden. Malgrat volgués escanyar els protagonistes, però no sé per què, on ets molt bonic, tot i que ella és escriptora i és famosa i tot això, no sé per què, vaig connectar moltíssim més. Sí, sí, jo estic en el mateix barco, O sigui, vale, estic completament d'acord, perquè a mi sí que és veritat que quan ho miro en retrospectivament crec que Gent normal és la novel·la més perfecta, o sigui, és molt millor acabada, és molt més rodona, sembla que és la novel·la, en aquest sentit, d'aquestes tres. Aquesta és com molt més excessiva, o sigui, hi havia correus electrònics que recreen la novel·la, és com portes ja 23 pàgines de correu electrònic, ja t'has passat, o sigui, ho haguessis tallat 10 pàgines abans, seria un llibre molt més consumible, molt més amable, però no ho fa, i crec que no ho fa volgudament, i això també és una mica com el que deia abans de l'Otessa, o sigui, hi ha aquesta voluntat que, clar, quan porta d'això 30 pàgines de correu electrònic parlant d'un concepte que en l'antiga Grècia es deia, o sigui, al final s'està perdent amb ser a si mateix, és a dir, jo no, havent-la llegit en entrevistes als seus anteriors llibres, ja sé que està parodiant, diguéssim, el tipus de persona que enviaria aquest correu, que nosaltres, a més, pensem que és ella, Sally Rooney, autora. O sigui, hi havia aquí un joc que em feia molta gràcia. I la gent li acaba agafant mania a ella i no veu que és ficció, vull dir, clar, està jugant amb això. Sí, bueno. per això que te'n va enamorar, aquest últim. Bueno, no pateixis, que d'aquí 4 dies tornarem a tenir beef amb tot el tema Sally Rooney, tornaran a sortir els haters de sota les pedres per dir lo dolenta que és i lo malament que escriu i tot això. Jo em conto el teu bàndol, Compte amb mi. He fet aquell comentari, però que sàpigues que jo sóc pro-Rooney i que la llegeixo. I quan torni a treure un altre llibre, me'l tornaré a llegir i me'l tornaré a comprar, evidentment. Ens tornarem a comprar el gorro, tot el merchandising que hi havia. Ens anirem a les botigues de les llibreries de Londres a comprar tot el pack i ja està. Exacte. Doncs res, Odal, jo crec que ens ha quedat aquí una bona pila de recomanacions de llibre. Hem tocat tot bastant a partir... Bueno, hi ha hagut un moment que hem desgranat... Bueno, quan has ganat tot el teu llibre, ja està. Vull dir, l'important aquí és que llegiu el llibre de l'Eudald, que el compreu, que el feu ric. I res, ja està. Ha sigut un plaer, Eudald. Doncs res, moltes gràcies a tu, perquè ha sigut fantàstic això. Encara portava més recomanacions i de tot, que ja ho hem dit abans, però si un cas ja les passaré també i et faré una mica, perquè n'hi ha alguna que, si a algú li agrada la de l'Amosfic, n'hi ha una novel·la que acaba de sortir ara, que és increïble, que és la senyora March, que jo crec que si a algú li agrada la de la mort a les meves mans, aquella novel·la li fliparà també, perquè és increïble. Quan tornis a treure un altre llibre... Per ser recomanacions extres. Quan tornis a treure un altre llibre, et torno a convidar i ja fem tot... tot això un altre cop, tot aquest llibre. Si et llegeix aquest de Palacios del Pueblo, ja em diràs. Que tinc molta curiositat. Moltes gràcies a tota la gent que ens heu seguit. Torno al dilluns vinent, no, al següent. D'acord? Moltíssimes gràcies i adeu, que vagi bé. Que vagi bé.